Què dir, Marta Marco? No sé què dir després de veure Bèsties. Jo crec que l'entrevista me l'hauries de fer tu a mi i preguntar-me com us ressentiu els espectadors després... He parlat molta estona. Has parlat una hora. Ha fet un extraordinari monòleg sobre un dels temes que ens han de posar ja més que sobre avís, perquè és un warning, és una llum vermella que s'encén, que podeu veure sobretot també amb aquests dies a Generació Porno, per exemple, i que a partir d'un cas que no és real, però que molta gent es pensa sí que és real, però que comença tot, que és la història d'una nena que amb 8 anys li demana a la seva mare que vol pits, que ella vol posar-se pits. Qui són els bèsties, Marta? Els nens, l'educació, la societat... Jo crec que el que a mi em va semblar fascinant d'aquest text és que no et respon a res, però et fa fer-te un munt de preguntes. O sigui, i et qüestiona això mateix que dius tu, no? Qui és el culpable? La societat, la política, l'educació, els nens que deixen de ser innocents, les noves tecnologies, què ens està passant? La publicitat, no? Qui és el que fa que anem cap aquí, aquesta pressió estètica, aquesta hipersexualització de nens i nenes, perquè deia no només són les nenes, els nens també estan hipersexualitzats i tot el dia competeixen amb coses virtuals i això és un greu problema perquè estan perdent la realitat, estem perdent el nord, estem dins d'unes pantalles. Hi ha un accés facilíssim. Per mi, jo crec que és un gran error, ja porto molt temps dient-ho, de donar als nens als 12 anys el món a les mans. No estan preparats, però ni amb 12, ni amb 13, ni amb 14, ni amb 15, ni amb 16. O sigui, al tanto, si no ho estem nosaltres, que estem enganxats. Per tant, els culpables poden ser els pares? En aquest cas, la mare. Jo crec que no. Tendeix més a culpabilitzar la mare? Sí, sempre se'n va cap a la mare, però no, crec que no. Crec que és un conjunt de moltíssimes coses. És la societat, és cap a on anem, és l'evolució, és el camí que estem agafant. I crec que no només depèn d'una mare o un pare, depèn d'una societat, d'una cultura. És un relat esgarrifant, un monòleg esgarrifant, magistralment interpretat, però que et remou tant, et remou a la butaca fins al punt que a mi, per exemple, a mi m'ha posat els pèls de punta. Per què? Doncs perquè tots els que estem aquí, d'alguna manera o altra, ens toca això. Tu tens un fill, què li dius després de fer això? Bueno, vaig començar com a atabalar-lo i vaig pensar, a veure, no sé si és la manera, comencem mica en mica i xerrem i qüestionem coses, no? També doncs els hi preguntes, no? Per què vols ensenyar el teu cos? Per què totes les fotos que us feu heu de buscar que estigueu seduint a la càmera? Què busqueu, no? Què busquem? És falta d'autoestima? És que necessitem més amor del que tenim, del que ens donen, del que rebem? No sé, jo crec que el joc és aquest, ara mateix és fer preguntes i que ells pensin mica en mica i que s'adonin de cap on van, no? És evident que jo regulo els continguts a casa meva, però evidentíssim. Vull dir que l'entorn ens afecta, que és el que explica la Mònica Dolan, l'entorn ens afecta. Per tant, els llibres que jo li faci consumir al Roc segurament ens faran millors que no pas els que, si ell, al lliure albir, hagués de triar què consumeix. Podem dir que els culpables podien ser els pares, però tampoc, perquè van a l'escola i es troben amb... No, hi ha una societat, hi ha unes grans indústries, hi ha unes polítiques, i falta educació i falta cultura, punt, és així. És un espectacle recomanable per tothom, oi? Tot i que jo he vist més dones que homes, no sé si us passa cada... Sí, però això passa sempre al teatre. No hauria de ser. Però aquí estic contenta perquè especialment han vingut moltes mares amb filles i això m'agrada molt. Perquè després, a més, m'han comentat, ostres, hem estat discutint molt, són generacions diferents, no? I la visió i tot, i això és molt xulo, sí. Bèstia és un espectacle que podeu veure al Teatre Camé fins al 8 d'octubre. Malauradament no queden molts dies, però és un espectacle altament recomanable. Perquè això és molt fotut, això és realment fotut. Ella m'haurà de consolar a mi a l'acabar l'entrevista. No us el perdeu, Teatre Acadèmia, amb una excel·lent actriu, una direcció, el Pau Roca, un relat fantàstic i la companyia Sixto Paz que ens ha donat un bon espectacle. Gràcies, Marta. A tu, com sempre.